La idea era en quina mesura a través d'un videojoc, d'una nova tecnologia, podíem tractar aspectes que d'una altra forma quedaven una mica curts en un tractament tradicional. Aspectes com era la regulació emocional, com era impulsivitat i en diferents trastorns, tant en trastorns alimentaris com en trastorns del control dels impulsos i trastorns relacionats amb la impulsivitat. Pensàvem que era important que un terapeuta seguís en cada moment l'evolució del pacient en el videojoc. I de fet, un terapeuta sempre està revisant els registres i l'actitud del pacient. Vam pensar que una illa potser seria el més adient, on pensant en l'edat, en la franja d'edat dels nostres pacients, potser seria més segrescador, més motivador, diferents situacions que ens imaginaven dintre de la illa on realment hi haurien situacions que els generaria frustració, que haurien de relaxar-se, llavors vam pensar que potser bussejar seria una bona situació on es podrien trobar peces, animals, peixos que haurien d'agafar i on novament les emocions estarien interaccionant. Quan més nerviós o enfadat estigués una persona davant d'algo que no li està sortint, els peixos correrien més, serien més difícils d'atrapar. L'oxigen s'esgotaria abans. És a dir, ara van pensant el concepte que podia ser i efectivament després posaven també la part clínica. Guanya qui té més autocontrol emocional, és a dir, pots estar més tranquil, més relaxat, amb la qual realment agafaràs més peces, trobaràs més peixos. La reacció és molt positiva en els pacients, els agrada, els motiva. Inclús alguna vegada algun pacient ha dit en alguna situació concreta: escolta, per feina no podré vindre a la teràpia, però puc vindre a la del joc. Ja ens ha passat alguna vegada. Em salta la teràpia de grup, però vinc al videojoc. No, evidentment no, una cosa va lligada amb l'altra. Pacients que van en el tren diuen: sí, em vaig notar que estava esverat, esverada, estava ansiós, vaig tancar els ulls, vaig imaginar-me la illa, el punt aquest inicial que hi ha a la illa, on va respirant, els estels, connectant-los amb respiracions. És a dir, hi ha una reacció immediata, tant a nivell emocional com també corporal, que l'associa, degut a que ho he entrenat molt en el videojoc, ho associa amb una resposta adequada de relaxació.